Sigueu benvingudes i benvinguts a la segona edició de Dinàmia. És importantíssim, doncs, començar donant les gràcies. Aquesta és una de les primeres paraules que ensenyem a dir als nostres xiquets i xiquetes, als nostres infants, perquè els adults ens obsessionem en les paraules de cortesia. Moltes vegades estan descontextualitzades en la ment de xiquets i xiquetes. En aquests moments estan passant per una altra emoció, una emoció de ràbia perquè estan enfadats, una emoció d'alegria immensa o de sorpresa perquè han rebut un regal, i nosaltres sols volem que diguen gràcies, dona-li les gràcies, di-li per favor, dona-li un beset, di-li ho sent, però demana-li disculpes. Però realment pensem que estan preparats i preparades? Ara sí, com a adult, és moment d'agrair totes les persones i entitats col·laboradores en Dinàmia.